Comencen els treballs de neteja de vegetació del cingle de Castellfollit de la Roca. Després que la setmana passada arrenqués la dinàmica burocràtica, els operaris forestals ja retiren des d'aquest dijous part de la flora que hi ha a l'espadat. És una feina de risc perquè es treballa a 50 metres d'alçada. Això és una primera neteja, que evidentment no serà lo prou extensa que voldríem, perquè tenim el pressupost que tenim, però hem de seguir treballant tots junts per realitzar aquest pla de protecció de la cinglera. Benvinguts a les notícies. Era l'alcalde Miquel Reverter que explicava que aquesta és una primera actuació que consisteix en poder deixar al descobert el màxim possible el basalt de Castellfollit perquè els geòlegs que redacten el Pla Integral de Conservació de la Cinglera puguin determinar les accions necessàries per estabilitzar la roca. Aquesta és la nostra portada d'avui, però tenim més informacions. 8 municipis garrotxins instal·laran a partir d'aquest mateix mes de gener un sistema de lectors de matrícules que busca millorar la seguretat a la comarca. El Consell Comarcal ha elaborat la proposta que va portar al Consell d'Alcaldes i va coordinar amb el Departament d'Interior. No tots els municipis han volgut sumar-se a la iniciativa. I Olot negocia l'obertura d'una residència per a estudiants al nucli antic. L'alcalde Josep Maria Coromines va anunciar-ho al ple d'aquest dijous en resposta a una moció del PSC que demanava recuperar aquest servei a l'alberg Torre Malagrida. I en esports, la Unió Esportiva Olot es prepara pel seu proper partit. Rebrà diumenge a 4:45 de la tarda la visita del Badalona al Municipal. Una victòria dels homes de Raúl Garrido, que venen de guanyar a la nova Creu Alta de Sabadell, podria treure'ls de la zona de descens directe. Aquesta és la imatge del dia. Els treballs de neteja de la vegetació del cingle de Castellfollit de la Roca han començat a afrontar les parets més verticals de l'espadat basàltic, una feina de risc, on els operaris forestals retiren arbres i bardisses en zones que poden tenir desplom negatiu. La feina de sanejament del cingle, subvencionada per la Diputació de Girona amb 60.000 euros, és el pas previ a la redacció definitiva del Pla Integral de Conservació de la Cinglera. Amb la neteja, els geòlegs podran accedir més fàcilment a l'espadat i determinar amb més precisió les actuacions destinades a estabilitzar la roca de Castellfollit. Cal estar ben preparat i disposar d'un bon sistema de seguretat per dur a terme treballs manuals amb maquinària a 50 metres de caiguda lliure. És el que fan cada dia, des d'aquest dijous, els 5 operaris forestals que netegen de forma selectiva la vegetació existent al cingle de Castellfollit de la Roca. Són arbustos, bàsicament bardisses i plantes enfiladisses, i també hi ha certs arbres que poden viure en terrenys rupícoles, com seria aquest cas, però solen ser de creixement lent i petits. No tenen una complicació específica a l'hora de tallar els arbres. En aquest cas, en altres llocs trobem arbres més grossos, a la cinglera del Turonell, que la tenim a l'altre costat, doncs allà fa més temps que no s'hi ha treballat i allà sí que hi ha vegetació més establerta, que també té la seva complicació. La seva actuació és exigent pel fet de treballar en vertical, en un penya-segat on esporàdicament es desprenen roques de basalt i manipulant mecànica pesada i motoritzada. Però aquest no és el principal perill que afronten els treballadors que durant un mes i mig transformaran la imatge actual del cingle. El risc més important que tenim no és la vertical ni les eines de tall, sinó que és la rutina. Perquè amb rutines acabes perdent una mica la por o el respecte en el lloc de treball i mecanitzes els treballs. I a l'hora de mecanitzar els treballs, aquí no podem fer-ho. No hi ha cap, no és viable. Feia temps que l'Ajuntament de Castellfollit de la Roca esperava aquesta neteja, pas prèvia a la redacció del Pla Integral de Conservació de la Cinglera, que ja ha compromès inversions de més d'1,5 milions d'euros per estabilitzar la roca. Amb la neteja, ajudaran els geòlegs a determinar noves actuacions. Són perquè els geòlegs de l'Institut Geogràfic i Cartogràfic i Geològic de Catalunya puguin entrar, perquè aquest mateix no hi poden accedir, i des de in situ puguin diagnosticar de més a prop si hi ha alguna zona que visualment pot haver-hi més o menys risc. Això servirà, doncs, sobretot a la banda del Turonell, que mai s'hi ha fet res, per detectar aquelles zones on pot haver-hi un possible risc. De moment, tant el Parc Natural de la Zona Volcànica com el Departament de Territori i Sostenibilitat, el Consell Comarcal i la Diputació de Girona s'han implicat en el projecte.
El consistori local també intenta detectar les fugues d'aigua precedents del sòl urbà per assegurar la conservació del cingle. L'espadat té data de caducitat, però nosaltres no ho veurem, per sort, ni els nostres fills ni els nostres nets. El que ens toca com a administració més propera a la cinglera és que, mentre hi som, fer tot el possible perquè no es degradi més del compte. Aquesta primera actuació té un cost de 60.000 euros, aportats íntegrament per la Diputació de Girona. Consisteix en la neteja del perímetre dels 5 metres superiors de tot el cingle, així com l'adequació de camins perquè hi puguin accedir els geòlegs i la retirada de vegetació que posi en risc l'estabilització de les roques basàltiques en punts determinats. La Vall d'en Bas podria ser un municipi agrícola 100% ecològic? Aquesta és la pregunta que ens hem fet després que el periodista i ecologista Santiago Vilanova ho plantegés al programa Pros i Contres d'aquesta casa. Vilanova afirmava que l'agricultura a la vall no és sostenible i convidava a convertir el territori en un referent a Catalunya i Europa. Doncs bé, hem anat sobre el terreny i hem traslladat la proposta als mateixos pagesos. A la Vall d'en Bas s'hi conrea principalment blat de moro. En un any de bona collita, com va ser el 2015, a la cooperativa s'hi poden arribar a recollir fins a 4.000 tones de gra en una sola campanya. Aquest tipus de blat requereix un tractament concret pel seu creixement, com ara l'ús de pesticides. És viable veure una Vall d'en Bas amb una agricultura 100% ecològica? És a dir, sense utilitzar productes per abonar, ni per eliminar plagues, ni químics, ni sintètics, ni organismes genèticament modificats? No. La Vall de Bas no pot ser totalment ecològica. Hi ha d'haver cabuda per dues agricultures, una ecològica i una agricultura convencional, molt sostenible en el medi ambient, evidentment, en què s'ha de diferenciar per produir el màxim de quilos de llet, de cereal, quilos de carn, i per ser el màxim competitiu en el mercat. A més, a la Vall de Bas, amb un cultiu tan primordial com és el blat de moro, necessita d'una sèrie de tractaments per les males herbes, que el blat de moro amb agricultura ecològica és inviable. En aquesta granja de la Pinya no utilitzen agricultura ecològica. En Jaume Masó fa més de 50 anys que es dedica a l'explotació ramadera familiar de Vedella per vendre principalment al mercat d'Olot. Masó reconeix que la vall, en gran mesura, es produeix molt per l'alimentació dels animals de granja. És un canvi bastant fort, no? Perquè, esclar, automàticament doncs, has d'anar amb unes varietats específiques, has d'anar amb un sistema de producció doncs, diferent, canvia, no pots utilitzar ni adobs, no pots tirar doncs, purins, no pots tirar ni herbicides, llavors, esclar, tot això representa una manca de producció i la contrapartida representa doncs, molta mà d'obra. És difícil, d'entrada en creix el producte. En el nostre cas ho tenim més complicat, vull dir, tal com ho tenim muntat, no ho podem fer, no. Per aquí de moment no hi podem entrar-hi. La Vall d'en Bas té les terres més fèrtils de Catalunya, però no és un espai natural protegit en tota la seva totalitat, si bé és cert que una part del territori té la categoria de PEIN, Pla Especial d'Interès Natural. La idea d'ampliar el parc natural de la zona volcànica de la Garrotxa fins a aquest terme municipal és una idea que es va plantejar fa temps. Llavors no va quallar, i ara sembla que tampoc. L'alcalde considera que és un debat que es pot obrir, però que requereix temps. Són temes prou complexos com per parlar-los amb molta calma. Evidentment, què és el que sempre estarem a favor? En el que es preservi el nostre paisatge, que es preservi la nostra principal activitat, que és l'agricultura, que es preservi el nostre entorn, evidentment. El com? Ostres, hi ha moltes maneres de poder-ho fer. El sector està obert a introduir canvis enfocats a l'agricultura ecològica, però ho deixen a l'elecció de cada explotació. Defensen, però, que l'agricultura convencional que utilitzen els associats a la cooperativa és sostenible. S'estan empleant adobs químics, s'estan empleant fitosanitaris, però la gent està molt ben formada, ha anat a cursets ahir a la Garrotxa, on s'estan duent a termes unes pràctiques molt sostenibles en el medi ambient. S'utilitzen llavors certificades per la Unitat Europea, no són llavors transgèniques, sinó és totalment tot certificat i homologat. Poques persones dubten dels beneficis de la producció ecològica, però encara està lluny de generalitzar-se. Lectors de matrícules a les entrades de la Garrotxa és la mesura impulsada des del Consell Comarcal per millorar la seguretat a la comarca. S'ha treballat des del Consell d'Alcaldes i es posarà en marxa durant aquest any, però no tots els municipis han volgut prendre-hi part.
Amb la finalitat de fer de la Garrotxa una comarca més segura, 8 municipis s'han unit en el desplegament d'un sistema de protecció que ja funciona en altres comarques, els lectors de matrícules. Inicialment, el projecte impulsat pel Consell Comarcal preveia blindar els principals accessos a la Garrotxa per carretera amb aquests lectors, que permeten controlar l'entrada de vehicles sospitosos. Finalment, només 8 dels 21 municipis de la comarca s'han afegit a la proposta que el Consell Comarcal va portar al Consell d'Alcaldes el 2016. Són Maià de Montcal, les Planes d'Hostoles, les Preses, Sant Feliu de Pallerols, la Vall de Bianya, Sant Jaume de Llierca, Besalú i Sant Joan les Fonts. Ho vam intentar i vam demanar, en aquest cas, amb el govern des d'Interior, aviam si era possible fer un projecte a nivell de comarca. Després de negociar-ho, se'ns va dir que sí, i a partir d'aquí doncs vam intentar, o hem intentat durant aquests mesos, per no dir aquests 2 anys, doncs, arribar a un acord per poder tenir controlada en càmeres de lectors de matrícules a totes les entrades de la comarca. Al final no ha estat possible, perquè hi ha hagut diferents ajuntaments perquè consideren que, o que no era necessari o que no anava amb la seva política, doncs fer-ho. L'Ajuntament d'Olot, que ja compta amb un sistema de càmeres de videovigilància, i el de Sant Aniol de Finestres, que participa en un projecte comú a tota la vall del Llémena, en aquest sentit, també s'afegiran a la iniciativa. La previsió és que els lectors es comencin a comprar i instal·lar aquest mes de gener, perquè el sistema ja pugui funcionar durant aquest 2018. Els Mossos d'Esquadra en determinaran l'ubicació i també s'encarregaran de controlar la informació que recullin els aparells. I a partir d'aquí, doncs, evidentment, els Mossos i els professionals del sector ens han de dir les ubicacions, i a partir de les ubicacions doncs sabrem realment el cost. El Consell Comarcal manté la porta oberta a la resta de municipis que de moment no s'han sumat al projecte, perquè ho facin més endavant si ho considera necessari. I tornem a Olot, que podria tenir molt aviat una residència d'estudiants. L'alcalde Josep Maria Coromines va anunciar al ple d'aquest dijous que mantenen converses per posar en marxa de nou aquest servei, en aquest cas el nucli antic de la ciutat. Va dir-ho en resposta a la moció que presentava el ple al PSC, on demanava que l'alberg Torre Malagrida recuperés l'espai de residència que havia tingut. Davant l'anunci de l'equip de govern, els socialistes van retirar la moció. Actualment l'hotel La Perla d'Olot allotja estudiants que venen de fora de la Garrotxa, un servei que anys enrere funcionava a la Torre Malagrida, però que va deixar d'oferir-se per falta de demanda. El PSC va presentar una moció al ple d'aquest dijous per demanar recuperar l'espai d'allotjament per a estudiants a l'alberg Olotí. L'equip de govern va respondre anunciant que l'Ajuntament ja està negociant a través de la Universitat de Vic la possibilitat d'obrir una nova residència al nucli antic, amb el doble objectiu de portar més vida al centre. I en els propers dies doncs, tenim més d'una reunió plantejada amb persones que podrien ser inversors o que ens podrien ajudar en el sistema de funcionament d'una residència d'estudiants i ens podrien ajudar a finançar aquesta inversió. Davant l'anunci de l'equip de govern, el PSC va optar per deixar la proposta sobre la taula i retirar la moció, amb el compromís que es desencalli la qüestió. El que sí demanaria és que aquesta moció servís per posar-nos a treballar en sèrio en el tema de la residència i trobar-hi una ubicació, una solució que ja sigui més o menys definitiva. I per tant, en aquest sentit, nosaltres no tenim cap problema de deixar aquesta moció sobre la taula. Tots els grups de l'oposició van coincidir en la necessitat d'oferir aquest servei a la ciutat. Esquerra creu que cal estudiar la possibilitat que sigui públic. L'opció de que la Generalitat pugui també oferir aquest servei si l'ofereix a altres llocs de Catalunya, jo penso que tampoc l'hauríem de descartar, almenys perquè per demanar, diguéssim, és gratis. La CUP va apuntar l'antic Hospital Sant Jaume com una possible ubicació de l'equipament i va demanar que tot plegat es debati amb els veïns d'Olot. No, potser ens hauríem de seure una mica tots i començar a pensar què fem amb l'Hospital Vell, perquè al final caurà a sobre, es farà malbé i no hi pensarem res. No? Vull dir que estaria bé que tots plegats, no? Nosaltres, la gent, els veïns, no? Que poguéssim començar a parlar què ens falta com a ciutat i després plantejar doncs mira, que allà podria ser una sortida. Olot en Comú va valorar positivament la proposta del PSC com una de les possibles solucions al problema si no hi hagués empreses interessades. Que per les dimensions d'Olot ens ha dit que semblava que les empreses no els era viable econòmicament. Per tant, poder una mica el camí, tot i que és modest en quant al nombre de persones, poder part de la solució del problema serà la suma de petites solucions, una de les quals pot ser perfectament aquesta.
Ara per ara, l'equip de govern descarta que l'alberg Torre Malagrida torni a ser residència d'estudiants perquè els programes que s'hi estan portant a terme, sobretot amb centres educatius i famílies que visiten la Garrotxa, funcionen molt bé. Les 72 places disponibles de l'alberg estan plenes gairebé tot l'any i el 2016 hi van passar més de 40.000 escolars. Tal com havia anunciat, el primer ple de 2018 de l'Ajuntament d'Olot va ser el darrer per un dels regidors de la CUP. Lluís Rubió va renunciar ahir oficialment al seu lloc al plenari després de més de 2 anys. Ho fa també el Consell Comarcal i el motiu és la seva propera paternitat. Rubió va reiterar el seu compromís amb la construcció i la implantació de la República Catalana i amb el projecte polític de la CUP, on assegura que seguirà militant. Rubió, que serà substituït a partir del proper ple pel professor de Llengua Catalana i Literatura i secretari d'Estat la de 2014, Raül Massanella, va dir en el seu discurs de comiat que creia que el ple i l'Ajuntament havien d'apropar-se més al poble. Pel que fa aquests gairebé 3 anys com a regidor, dir-vos que mai m'he acabat de sentir còmode, no pel tracte personal que he mantingut amb cadascun de vosaltres, ni amb la gent treballadora de la casa, sinó perquè la vida institucional és encorsetada i tot té un punt de teatralització. La institució, com la tenim concebuda, té poc de revolucionària i jo sóc una persona d'acció i crec que cal capgirar aquestes dinàmiques, feixugues, protocolàries i apropar la institució a la gent. De fet, la màxima institució d'un poble no és l'Ajuntament, és la gent que viu en aquest poble. Per tant, penso que cal retornar les institucions al poble. És el moment de fer una pausa, però no marxin, perquè a la tornada obrirem la plana esportiva. Anirem a l'estadi municipal d'Olot, on diumenge la Unió Esportiva rebrà la visita del Badalona. Els de Raül Garrido poden sortir per primer cop en molts mesos de la zona de descens directe a tercera. Ho veiem en uns instants. Fins ara. La Unió Esportiva Olot espera allargar el bon estat de forma davant un Badalona que arriba a la Garrotxa enmig d'una dinàmica negativa. Els de Raül Garrido, amb una victòria, involucrarien a la zona de perill els badalonins. La victòria a Sabadell de la Unió Esportiva Olot ha de significar un abans i un després a la temporada. S'esperava des de feia temps la primera victòria fora de casa, però encara amb més ganes s'esperava una victòria davant d'un dels grans de la categoria. I va arribar tot de cop. Sumat als bons resultats obtinguts davant el Mallorca, Villarreal B, Lleida o València-Mestalla, entre d'altres, fa que el conjunt garrotxí passi pel millor moment de la temporada. La visita del Badalona, en un mal moment, ha de servir perquè els garrotxins deixin d'una vegada la zona de descens i involucrin a la lluita per la permanència els badalonins, que són 14ens a només 5 punts dels de Garrido. El tècnic de l'Olot va fer una crida a l'afició vermella perquè animin l'equip. Jo al carrer i bueno, quan em creuen amb l'aficionat, bueno, jo veig il·lusió, sento il·lusió, no? Crec que ells han vist una millora en l'equip o creien que estem més a prop del que ells volen veure i per tant, bueno, pues, això és el que ens transmeten, no? Però bueno, jo crec que falta molt i el que només puc dir és que necessitem el seu recolzament i que estiguin al camp i que vinguin i que siguin amb aquesta il·lusió perquè és necessari per tots la seva presència i la seva implicació amb l'objectiu perquè jo crec que és una funció de tots, no? De tots els que formem part del club. La permanència la marca el Llagostera, a només 4 punts de l'Olot, i la plaça de play-out és de l'Atlético Baleares, a només 2 punts dels garrotxins. Diumenge, a 4:45 de la tarda, l'Olot pot donar un cop sobre la taula per la permanència. I el sènior femení del club Vòlei Olot afronta aquest dissabte a les 5 de la tarda un partit important pel desenllaç de la temporada. És pràcticament una final. Les olotines reben el Més Fusta, Vòlei Rubí, que són 5enes classificades a 4 punts de les garrotxines, que són quartes. Les locals porten un rècord de 6 victòries i 6 derrotes i les visitants 5 victòries i 7 derrotes. Això implica que guanyant i restant només una jornada d'aquesta primera catalana, grup B, les noies del club Vòlei Olot certificaran la classificació per la lligueta que els donarà opció a guanyar la Lliga. I tot això en el primer any després de l'ascens de l'any passat.
Dissabte a les 5, al pavelló d'Olot, es pot viure una tarda de vòlei de primera. Com cada setmana, busquem el consell dels professionals de Fluvià Òptics, que ens parlen avui de netejar les ulleres, que no és una feina senzilla. El material que utilitzem determinarà el grau de la neteja i també pot afectar el vidre. Ens ho expliquen des d'allà els professionals de Fluvià Òptics, que es troben amb l'Adrià Jiménez. Ens trobem una setmana més aquí a Fluvià Òptics. Estem amb la Sara. Hola, Sara. Hola, Adrià. M'han comentat que cada vegada que deixen les ulleres aquí per la cosa que sigui, les torneu molt netes. Quin és el vostre secret? Bueno, no és cap altre secret que sabem el que s'ha de netejar a les ulleres. El millor per netejar ulleres és o aquests productes que respecten les capes dels vidres o aigua i sabó sota l'aixeta, sabó neutre, ni sabó de rentar plats, ni coses agressives que poden danyar aquestes capes. Els fabricants avui en dia ens fan uns vidres molt xulos que tenen unes capes que repel·leix l'aigua i la brutícia. Però aquestes capes, si les anem fregant, es desgasten i fan com si el vidre estigués ratllat, i en realitat no està ratllat, és que han marxat aquestes capes. Llavors, sobretot, evitar sabors agressius i aquestes tovalloletes que venen ja molles, perquè poden fer malbé aquestes capes. Molt bé, Sara, doncs moltes gràcies a tu i a tots els companys de Fluvià Òptics per una setmana més desvetllar-nos els secrets de la visió. I com sempre, abans d'acomiadar-nos, els avancem quina és la situació meteorològica per les properes hores, que continua amb estabilitat a tota la comarca. Segons el pronòstic del servei meteorolot.com, pel cap de setmana es preveuen nuvolades més importants, amb temperatures màximes més curtes, tot i que el diumenge es preveu un ambient molt agradable. Pels inicis de la propera setmana, el temps continuarà molt estable, amb mínimes baixes, però valors positius i màximes per sobre dels 15 graus. El nostre meteoròleg Lluís Mi Pérez ens ampliarà aquest pronòstic en uns minuts. Abans, actualitzem els titulars més destacats del dia. Castellfollit de la Roca inicia sobre el terreny la neteja de la vegetació de la cinglera. Els treballs subvencionats per la Diputació de Girona amb 60.000 euros són el pas previ a la redacció definitiva del Pla Integral de Conservació de la Cinglera per garantir el futur d'aquest símbol de la comarca. 8 municipis garrotxins instal·laran a partir d'aquest mes de gener un sistema de lectors de matrícules per millorar la seguretat de la comarca. El Consell Comarcal ha elaborat la proposta que va portar el Consell d'Alcaldes. No tots els municipis han volgut sumar-se a la iniciativa. Olot negocia l'obertura d'una residència per a estudiants al nucli antic. L'alcalde Josep Maria Corominas va anunciar-ho al ple d'aquest dijous en resposta a una moció del PSC que demanava recuperar aquest servei a l'alberg Torre Malagrida. La Unió Esportiva Olot rebrà diumenge a 4:45 la visita del Badalona al municipal. Una victòria als homes de Raül Garrido, que venen de guanyar la nova Creu Alta de Sabadell, podria treure'ls de la zona de descens directe. Ho deixem aquí, però si estan pendents de les nostres xarxes socials, al Facebook i al Twitter, així com consulten el web d'Olot Televisió, podran conèixer les notícies d'última hora que afecten la Garrotxa. Gràcies per seguir-nos i fins la propera edició. Hola, què tal? Molt bon divendres. Un cap de setmana ja a tocar, que es presenta amb un temps més aviat tranquil, amb molts núvols prims, això sí. Un cap de setmana en el que ja podeu preparar les càmeres de fotos perquè tornarem a tenir sortides i postes de sol molt fotogèniques a la Garrotxa i arreu de les comarques de Girona. De moment comencem amb aquesta imatge des de Torelló, mirant cap al santuari de Bellmunt. Al fons, el Pirineu encara ben nevat i aquest ambient més aviat transparent que teníem les últimes hores, sobretot a les hores centrals del dia. A primeres hores sí que despertàvem amb algunes boires a Osona, imatge de la Rita Martínez. Un temps que hem vist el dissabte portarà aquests núvols prims. Seran més densos, sobretot a la tarda, moments de cel una mica més gris, un cel una mica més carregat. Al matí, a primera hora, també núvols més baixos, amb la barra de ponent, a l'extrem sud de la comarca, però no seran núvols que hagin de comportar pluges, i ja diem a la tarda
un cel amb lleganys. Amb unes temperatures que el dissabte no han de variar respecte al divendres o fins i tot baixaran una miqueta. Al matí despertarem amb algunes tímides gelades. 0, 1 grau sota 0. A gran part de la comarca només ens quedarem amb mínimes de 2-3 graus positius en zones com Santa Pau o també cap a Besalú, i la tarda amb màximes de 12 a 14 graus a la majoria també de viles. Uns 11 graus tindrem, en canvi, cap a la Vall d'en Bas, i aquests 13-14 graus que ja diem assolirem, per exemple, a Olot, una tarda força agradable, amb poc vent a la nostra comarca. El diumenge, 3 quarts del mateix, molts núvols prims, fins i tot encara més esfilagarsats que no pas el dissabte, poc vent i unes temperatures que diumenge sí que pujaran, un ambient força més confortable a la tarda, amb alguna gelada matinal, però. A la resta de comarques de Girona, el dissabte, marcat també pels núvols al matí, sobretot cap al sud, núvols més gruixuts a tocar de la Tordera i un cel més destapat a la tarda, o amb núvols prims, vent una mica intens de tramuntana a l'Alt Empordà i arribada a la tarda nuvolades cap al Pirineu, sobretot a la banda de la Cerdanya. Un temps que més aviat, ja diem, ha estat tranquil les últimes hores, amb Miquel Riu des de Beuda, un temps completament asserenat el que teníem les últimes hores, i també des de les zones elevades del Ripollès, mirant en aquest cas cap a pobles com Sant Quirze de Besora o Montesquiu, un cel destapat en zones elevades, la boira enganxada en zones més baixes. Imatge d'en Josep Maria Costa. Un temps, ja diem, que el cap de setmana serà més aviat tranquil, amb poc vent, i diumenge sobretot amb pujada de les temperatures.